Oliva ha plegat a Fitur 2024 amb una oferta turística i gastronòmica de primer nivell, on no han faltat les seues coques tradicionals. Estem molt contents de l'experiència que estem tenint així en guany a Fitur des d'Oliva, perquè sobretot les visites que estem rebent en el nostre stand per part de visitants és molt superior a altres anys, i la nostra oferta, com la que anem a presentar en uns moments, l'oferta gastronòmica, que és molt important en la nostra ciutat, doncs anunciem que es presenta, anem a fer les coques tradicionals d'Oliva, que en Oliva, en la nostra ciutat, es celebren el mes de maig, que queda tot el món, tot és veí, tots els turistes i visitants de del nostre país queden convidats a ella, i esperem doncs, que siga una cosa molt positiva. Nosaltres volem que els nostres turistes, quan se'n vagin d'Oliva, se'n vagin en aquest record d'haver provat uns menjars típics que té la nostra ciutat i que no tenen altres. Per tal de donar a conèixer eixes coques, el president de l'Associació Gastronòmica i Cultural Amics de les Coques d'Oliva, Pepe Cotaina, ha fet un show cooking en una sala plena de gom a gom que ha comptat amb la presència de l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, el regidor de Turisme i Platges, Salva Llopis, i el regidor d'Esports, Joan Mascarell. Home, les coques d'Oliva, pues, primera que són d'Oliva, ¿vale? La mostra que he pogut fer ha sigut d'Aspencat, la típica que no pot faltar, que sembla molt el tema de les marxes, que és la gamba bleda, i per ceba i pèsols, i l'han coronat en un figater d'oliva, vull dir que són una xicoteta representació de les coques d'oliva. N'hi ha molts més, per supost, però aquestes són molt clàssiques de la ciutat. La gran oferta turística d'Oliva a Fitur s'ha completat també amb unes platges d'aigües cristal·lines en les quals oneguen les banderes blaves. Nosaltres tenim una oferta molt gran per oferir als nostres turistes en Oliva. Tenim que recordar que tenim les platges amb quatre banderes blaves, són unes aigües cristal·lines, una arena blanca, i que oferim pues, un turista molt familiar per a aquestes platges naturals que tenim en la nostra ciutat, i que en les ofertes, tant en càmpings, hotels, pues cada vegada és superior, i això pues, es congratulem també de poder anunciar-ho. Amb tota aquesta oferta turística, la localitat valenciana de la comarca de la Safor es consolida com una de les principals destinacions turístiques de tot el territori nacional i internacional.